Despuche, no? Com sabeu, seria Despuche. Per tant, a darrere del cognom es sembla molt fàcil entreveure-hi un Despuig. Si fos un Despuig, aquests Despuig quina vinculació tenen amb els Colom de Barcelona? Doncs és que els Despuig són parents dels Colom de Barcelona, perquè els Coloms de Barcelona també són parents dels Vallseca, i com que els Vallseca són cosmògrafs, els Despuig són cosmògrafs, i els Bertran, Colom Bertran són cosmògrafs i els Coloms són cosmògrafs, estem parlant d'interessos cosmogràfics. Però fins fa 4 dies el mapa que tenia l'Américo Vespucci, era a la cartoixa de Valldemossa, on l'ensenyaven allà amb una taca de tinta i et deia no, és que justament va passar per aquí amb Mozart, amb la seva amant George Sand, i van voler venir a veure Valldemossa, i quan els hi vam dir que teníem el mapa de l'Américo Vespucci van voler-nos venir a veure, amb tan mala fortuna que hi havia un tinter d'un monjo que allà que estava no sé què, i van abocar la tinta, i veus, i aquestes taques de tinta són les mapes, les taques de tinta que van produir a Mozart i la seva amant. Bé, aquest mapa, que és el mapa d'en Vallseca, ens diu en el dors que va ser comprat, no sé si 40, va costar 40 ducats, moneda exclusivament catalana, no castellana. I a més, aquest mapa el tenia a la seva mort el cardenal Despuig de Mallorca, qui el va deixar a la cartoixa. El cardenal Despuig tenia un mapa de l'Américo Vespucci, que si sabem que era un Despuche, que podia ser un Despuig, la qual cosa explicaria que el cardenal Despuig tingués un mapa d'un Despuig, i que l'Américo Vespucci anés de cartògraf amb en Colom perquè era parent, i que tingués el mapa d'en Vallseca perquè els Despuig, els Vallseca i els Colom eren parents. Què passa amb el nom? Què vols dir? Aleshores, què passa amb el nom? Sembla que el nom d'Amèrica, ja sempre hi ha algú que diu que no, sempre troba una teoria, no, perquè d'una llengua indígena Amèrica vol dir el lloc on les gallines ponien 3 ous quan el sol es ponia, i dius, ja potser sí, no? Però la majoria d'historiadors oficials accepten que com que l'Aimeric Despuig, i diem així ja d'entrada, va ser el primer que va cartografiar i fer un viatge de nord a sud de tot el continent, i el va posar, i surt terra d'Amèric, no cartografiada per Amèric, per tant terra, Amèrica o Amèrica, terres, no sé què, surten en els mapes explicats. Per tant, la terra que va cartografiar Amèric se li diu la terra d'Amèrica, en llatí, però després això nosaltres cada llengua ha incorporat al seu propi geni, no? El català diem Amèrica, el francès el que sigui, no? Això té un sentit si realment aquest bon home Americus es pogués dir Americ, que no ho sabem, jo no ho sé ni posaria la mà al foc, no? Però que és una pista a tenir en consideració, i que si mai algú de vosaltres s'interessa o es pot interessar per algun aspecte fosc de la nostra història, li suggeriria que també pogués agafar el d'aquest. El nom català Aimeric tant apareix en B, I, com en B sol, Emericus, a les formes llatinitzades. Això hi ha uns llistats de noms llatins catalans medievals, i està editat per l'Institut de no sé què del català. Hi ha uns llistats que m'he dedicat a recollir, i en les formes llatines surt Emericus, Eimericus, Aimericus, però també Americus. O sigui, la forma catalana Aimeric en llatí es dona també com Americus. Per tant, com que Americus, que és el nom que tenim, Americus Despuig, podria ser un Aimeric, però jo no m'atreviria a dir-ho del tot fins que no haguéssim fet una recerca puntual i exhaustiva sobre aquesta font determinada. Recordes que et parlava del Gallissà de Vic? Sí, el 18, el pare Iberic jesuïta de Bordils i Girona. Sí, n'hi ha molts d'Aimeric. N'hi ha molts. Sí, no sigui pas gens estrany. No, ara el que passa és que la família Despuig, evidentment, no se sap absolutament res de res, que això és una contraprova que dic, no? Si no se sap res de res, és que alguna cosa hi ha, però gairebé no queda cap Despuig. A Barcelona només hi ha un Despuig, que són uns vinguts de Girona, i ell no coneix gairebé cap més Despuig, i els que han editat els diàlegs, l'Eulàlia Duran, que ha editat els diàlegs
de la molt il·lustre o de la molt insigne ciutat de Tortosa de Cristòfor Despuig, diu que no se sap absolutament res d'aquella família. I la cosa està aquí, és molt misteriós tot, però que s'hauria d'aprofundir en aquests despuig, fer arbres genealògics. Avui dia dels coloms sabem moltíssima cosa, sabem moltíssima, però moltíssima, sabem des dels coloms del segle XIII fins als coloms del XVII. Els podem resseguir genealògicament parlant, sabem quines eren les seves armes heràldiques, sabem quins oficis tenien, què feien, on és un cònsol, on és un ambaixador, on és militar, a quines sessions de la Diputació assisteixen, que porten el fèretre d'un rei mort, que l'enterren, que estan al costat aquí a Granollers, al costat del rei Pere moribund. Això, sabem molta informació dels coloms, dels Despuig no sabem res, per tant jo conjecturo que podria ser un aimerí, però aquí ho deixo. Vull demanar alguna cosa, no? Llavors, com és que Colom va morir a Valladolid? No va morir a Valladolid. A Valladolid, que havia d'anar a fer? Valladolid. Arriba a Barcelona, malalt, moribund, no es pot moure, i s'ha d'anar a morir a Valladolid, on no tenia ni casa, no el coneixia ni Déu. Era més normal que es morís a casa seva, no? Com això va ser. El que passa és que com que no tenia casa a Barcelona, però sí que en tenia, segurament es va morir a la seva casa a Barcelona, que és el més normal, i per això ho van enterrar, o no van enterrar, després el van passar a la catedral, i després de la catedral tenim aquell paperet que diu els ciris que hem comprat del brandoner que hi ha davant del monument d'en Colom. Després se van emportar a Amèrica, però en els llibres cada llibre diu una cosa diferent. Ara vincularàs en Colom a Granollers? Bé, no, vincular-lo no ho sé, el que sí que està clar és que el rei Pere IV es va morir a Granollers. Em sembla que hi ha una placa que ho commemora, no? A casa d'en Joan de Montbui, i Tagamanent, em sembla. O sigui, els senyors de Tagamanent, això s'hauria de mirar, perquè jo fa anys vaig venir a Tagamanent aquí, aprofitant que feia una travessa pel Montseny a peu, i allò vaig fer allò, escolta, no sé què, els senyors de Tagamanent, i poca cosa més, no? No hi ha arxius, no sabem res de l'època medieval, no sé si m'equivoco, em contradieu, si teniu uns arxius des del segle IX fins ara, però no hi havia ben bé res. Però que els Tagamanent estan emparentats amb en Joan de Montbui, en Joan de Montbui és íntim amic d'en Vaja, això segur. Tot, penseu que a Amèrica hi ha una guerra civil, que és la transposició de la guerra civil del segle XV que hi ha aquí a Amèrica. Colom, Yáñez, Bertran i no sé què, contra els parents i amics del rei Ferran el Catòlic. Això es dona aquí a Catalunya i després es torna a passar a Amèrica i hi ha una altra guerra civil brutal. I el que passa és que si busquem trobarem, a veure, a Tagamanent hi ha església parroquial. De quin segle són les reformes? Sabeu? Fora. Hi ha algun hospital? No. Alguna porxada? Al castell hi ha reformes al castell? Tenen a una masia de Vic, tenen el Castellano, saps? El coneixes, el Jordi Castellano? Sí, viu aquí? Filòleg. És d'aquí, per això va fer els títols dels Sots Parets. Sí, els Sots Parets. Sí, home, havíem tingut nosaltres dos de professor. Ell té documents de la seva masia, però no recordo de quin ho va dir.